Doncs sí. Doncs bé, comencem. Jo breument voldria presentar la Cristina. Ella és professora al Departament d'Enginyeria Mecànica de la Universitat Rovira i Virgili i és coordinadora a Tarragona del projecte Inspira STEM, que avui ens explicarà. Com sabeu, l'IPES participa des de l'any 2020 en el programa o en el projecte Inspira STEM, en el qual hi han participat diverses mentores des d'aquí a l'IPES, i continuem participant i hi participaran. Es tracta de la Marina Lozano, la Marian Bereuet, la Gemma Chacón, l'Amèlia Bargalló i s'incorporaran la Patricia Martín i la Joana Caput. Jo només voldria aprofitar, ja que avui parlem del projecte, per posar de relleu la tasca de les mentores, ja que, com la Cristina ens explicarà, realment hi ha tota una tasca de formació, de preparació i després d'impartició de les sessions que jo crec que s'ha de posar en valor i de relleu. Doncs, breument, i quan vulguis, Cristina. Moltes gràcies, Marta. Me disculparan els que estan online. Tinc la mania d'explicar dretes, soc incapaç d'explicar seguda. I bé, abans d'entrar en el que seria l'explicació del programa Inspira, farem una mica de recopilació de les dades de com està la situació dels estudis STEM, amb dades tant de l'Agència de Qualitat Universitària, de l'ACU, i també de la mateixa URB d'avui mateix que m'han passat del Consell de Govern. I bé, intentaré fer aquests 4 punts, sobretot aquesta evolució o impacte per explicar també el nostre programa, que és molt senzill, com veureu, de funcionar. I bé, voldria començar amb aquesta transparència, perquè l'any passat vaig assistir a aquesta excel·lent xerrada de l'ACU, sincerament m'agrada molt, perquè jo soc molt enginyera, és a dir, soc molt quadrada, m'agraden els números. I com podeu veure, me diuen, mira, com estaven fa quasi 20 anys el número de graduades en tecnologia, enginyeria, aquí a Catalunya. Doncs 18% dones, 81% homes, doncs això ja m'ho esperava. En enginyeria, tecnologies industrials un 20%, arquitectura un 40%, encara. I ara com està? Igual. Clar, dius, han fet programes, hi ha un munt de coses en marxa, tothom sap que la importància del gènere. Hem augmentat amb les TIC un 1,7% i tecnologies industrials 3/4 de lo mateix. Però el que és pitjor de tot és que si vos fixeu en ciències experimentals, que abans hi havia un 64% de dones, ara han baixat un 36%. No és que sigui igual, és que inclús és pitjor en moltes matemàtiques, física. No fer insuficient? M'agradaria respondre a mi mateixa aquesta pregunta. Aquí també és una altra de les coses que és molt de rellevància. Nosaltres anem als instituts, és gent que estudin, que quan més estudin tindran un futur millor. Però clar, si ets una dona i veus tot això, dius, és que qualsevol tipus de feina sempre cobrarà menys. Fixeu-vos que inclús la medicina, l'infermeria ja és espantós, economia i encara això, però als ciències experimentals i matemàtiques també hi ha una bretxa brutal i a vegades que estem parlant de 10 i 15.000 euros bruts a l'any. Però encara així dius, bueno, si estudio podré tenir un futur, sí, però mireu amb aquest futur que encara està tallat per les coses, no? Si ens referim a la Universitat Rovira i Virgili, perquè allò era en general a tota Catalunya, això són de dades del 2021, fixeu-vos que hem incrementat la presència més o menys una miqueta des del 2011 al 2021 a totes les àrees, un 1% en enginyeria i arquitectura. No sé com han incrementat un 1% de ser mitja dona o alguna cosa així, perquè jo no soc conscient que hagi entrat ningú a enginyeria,
de PDIs, no? I el sostre de vidre famós. Fixeu-vos que per cada una catedràtica, 5 no són catedràtics. En canvi, els homes 2,5, no? S'ha reduït, però continua tenint aquest sostre de vidre. I després, si fixeu-vos en els òrgans de govern, tenim aquesta tendència, les dones que encara no ho tenim, no ens ho creiem, però on hi ha una majoria o un 50% de dones? Doncs en aquells òrgans de decisió que fan la feina bruta. Equips de canals i departaments. Els altres, hi ha més homes. Jo soc secretària de l'escola, secretària acadèmica de la meva escola, i sé el que és fer de xarxa militar. És així, Per tant, les conclusions que m'agraden més d'aquest estudi, doncs, que la temporalitat, molta d'ella és qüestió de dones, que imparcial, la majoria de les dones durant una gran època de la seva vida laboral, doncs opta per això, el guany mensual ja ho heu vist que són molt més petits en qüestió d'homes, i sobretot l'emprenedoria sembla que encara, tant això de muntar empreses, és una cosa molt masculina. Bé, no només això en qüestió de grau universitari, sinó amb FP, també en aquest és un altre informe de l'Observatori de la Igualtat de Gènere de la Generalitat de Catalunya, la proporció de noies matriculades a FP, tant a primer i segon cicle, no està mal, és un 46%. Però encara així, fixeu-vos, els estereotips el marca cap, no? Imatge personal, un 90,5% de noies. Te'n vas per exemple, a indústries mineres, un 3,7%. O instal·lacions i manteniment, que té unes sortides totals a indústria, un 8,1% de dones, i així successivament. Administració i serveis, 61%. 84,8% als serveis socioculturals. A vegades tenim molts estereotips de cuidar gent, no? Això parla molt bé de com estem sota els estereotips de gènere, simplement mirant les matrícules de l'altre. Sembla que això és una manera de canviar. I en qüestió d'estudis d'enginyeria, això és d'avui que han presentat al Consell de Govern, i jo he pogut llegir, han augmentat l'interès de les dones per les carreres STEM. A nivell de grau, potser sí, un 0,4%. Però és que a màster han baixat 5 punts. Jo aquest increment no l'he vist a cap vegada. Tot el contrari. D'estudis de màster que tenen a veure amb STEM han baixat 5 punts en 5 anys. És a dir, quan grau potser sí que hi ha interès, però després quan passam ja una formació especialitzada no es tornen a perdre. Quan dintre del sistema de la universitat tenim un 65% de les dones que estudien. Són 4 quartes. Què passa? Que potser això ve d'enrere. M'agrada molt destacar aquest estudi que va fer la UOC, en el que va preguntar a 4.500 professors de secundària, i una de les respostes que posa més els pèls a punta és que encara els professors de secundària consideren que si un noi treu bones notes, perquè és molt intel·ligent, si és una noia, és que s'esforça. Quan les dades, almenys a la Universitat Rovira i Virgili, la taxa de rendiment és molt millor amb les dones, i a l'abandonament a primer curs, que és un tema bastant, perquè hi ha moltes carreres, que totes les tècniques són molt grans, de l'ordre de 20 i 30% de gent que comença primer any se'n va, doncs es mengen. Encara estem bonitos. I per això estem aquí. Inspira intenta fer això. Quan està Inspira? Inspira està des del 2016, va néixer al País Basc, a la Universitat de Deusto, i van començar al País Basc amb 10 o 12 escoles i de seguida, fent promoció una mica del seu programa, doncs se va començar a expandir. I ara inclús està a Argentina i Xile. I la idea és aquesta, vocació tecnològica, sensibilització, intentar que els estereotips de gènere no ens limitin la nostra visió del món. Les causes normalment que nosaltres, o que s'està estudiant, o que creiem que són
dit, perquè passin el viatge de l'elecció d'estudis entre els nois i les noies, d'acord? Estudiat, ho podeu tenir en aquest primer article que se va publicar aquest any, al mes de març, no pareix que era. Doncs les causes, bàsicament, i és veritat, crec jo, això és molt personal, la ignorància de què són existents, de per què serveixen la tecnologia, l'enginyeria, sobretot també què puc fer amb la tecnologia, aquesta visió d'una professió molt masculinitzada, no? Però que pots fer moltes coses amb les professions, estem amb les professions de tecnologia. Ser una científica o un científic no et marca fer només laboratori, sinó que pots fer moltes coses. Jo crec que és aquesta falta de coneixement fa que també tinguem una falta de referents, sobretot femenins, de veure que algú que es dedica a aquestes professions ni és una persona estranya, ni li passa res, ni té problemes, sinó que és una persona com qualsevol altra i que no necessita ser cap cerebrito per dedicar-te a l'enginyeria o ser científica o ser tecnòleg. Necessitem això, no? I sobretot esborrar moltes autopercepcions que des de 5è i 6è de primària ja pots començar a sentir amb els nois i les noies de que jo no soc bona en matemàtiques, ells ho són més, jo això de física no va conmigo, això no està per mi, ja ho faran els nois que són en teoria és tot això. I per això inspira en ells per intentar arreglar totes aquestes causes i almenys solucionar. Però bé, fem el que podem. Per tant, les claus inspira són aquestes que veieu a la pantalla, d'acord? Des de referents, conèixer les professions, la diversitat. No tothom ara, evidentment, no intentem que tothom estudi enginyeria ni molt menys, sinó el que volem és que si tu estàs decidit o neixes o vols estudiar alguna cosa, ho vulguis fer, però perquè ho vols fer, no perquè te diuen que ho has de fer o perquè és el que te toca. I mica em fa aquesta reflexió. Que sembla que 6è de primària o primer d'ESO són molt joves, doncs jo per què no? Jo crec que pots posar la llegum de dir, a partir d'aquí poden començar a pensar que per què no poden fer una cosa diferent de la que en teoria està establerta per ell o per ella. I quina metodologia seguim? Doncs, com us he comentat, va enfocat en nens i nenes de 6è de primària. També hi ha casos que han fet de 5è i primer d'ESO, amb el mateix material B. En cada línia, cada grupet de 6è de primària es divideix en dos, i normalment són 2 mentores o mentors per grup, i són 6 sessions en principi d'una hora. I en aquestes sessions treballem totes aquestes coses que hem comentat abans, professions, estereotips, referents, feines perenents, tot això. I, evidentment, que posem a disposició de les mentores tenim un munt de material, guions, com preparar les sessions, vídeos, experiments, material, el que necessitin, en castellà, català i anglès. Evidentment, aquí intentem que tot se faci en català, però també com entenem que a vegades molt bé mentores que venen en empreses, que evidentment estan parlades en un altre lloc, i cap escola dins es poden fer en castellà o en des també l'escola. Com són les mentores? Intentem que siguin àrees que siguin científiques, que es dediquin a la investigació, que es dediquin a l'enginyeria, a les tecnologies de la informació. De forma voluntària, això és una de les coses que a mi sempre m'ho dius que és molta feina això de coordinar tanta gent, i per mi és una de les coses més enriquidores, poder conèixer gent que fa de forma altruista tota aquesta feina. Perquè nosaltres tenim mesurat entre unes 20 i 30 hores de dedicació al programa a primer any. Has de preparar les classes, t'has de desplaçar al centre, has de posar-te d'acord amb les altres mentores, amb l'escola, i és feina. Però encara així, trobareu els números que cada vegada són més grans. Per fer això també impartim una formació de 5 hores, ja és una formació en línia des de l'any passat, i que ajuda una mica a establir què és ser mentora,
i intentar veure que no es tracta d'anar a l'escola a contar el que fas, que sempre és interessant, sinó acompanyar el procés de reflexió que han de fer els nens i les nenes per intentar inculcar aquest missatge de que poden fer el que volen fer. Són 6 sessions d'1 hora, però depenent de la disponibilitat del centre, moltes vegades tenen disponibles l'hora i mitja que tenen a la tarda. Doncs fan 4 sessions d'1 hora i mitja, intentant ajustar també aquests objectius per sessió. I intentant que la visibilitat de la seva implicació sigui total. Tinc una pàgina web del projecte, allà on podem posar totes les coses que fem i des de la universitat també intentem donar totes les notícies necessàries. I quina evolució ha estat aquí a Tarragona? Aquest 18 va començar a l'empresa d'AU com cosa interna i se va posar a finals del 19 en contacte amb nosaltres, a l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Química, que tenim molta relació per qüestions d'estudis, i van començar a 11 escoles. La pandèmia, evidentment, va fer una mica d'estralls, però pum, 21-22 van pujar fins a 18. I potser la setmana que ve ja són 23 escoles. 100 mentores tenim apuntades, cosa que és espectacular, agraïda, i ja no sé quants nens i nenes tinc, però més de 1.000, aproximadament uns 1.200. Aquesta és la relació de mentors que tenim més o menys en actiu, que repartides per empreses i tal, aquí això són freelance, professors, de tots els perfils, de tot arreu. Per mi és espectacular que hi hagi tanta gent que vulgui fer uns coses altruistes. Aquí teniu les empreses, aquestes d'aquí dalt ens donen diners. Ara això no seria de gravar, però sí que va haver rentat la cara. No ho amagaré. I després tenim aquí també el suport, ens donen una mica de diners les escoles, i estem també demanant diners, i totes aporten mentors. I esperem a veure si aquest any, ahir vaig parlar amb Idiada, a veure si també us donen diners. I bé, hi ha una sèrie de resultats que m'agradaria compartir de l'experiència del curs passat, del 21-22. Són resultats de Tarragona, de l'àrea de Tarragona, i són unes preguntes d'un qüestionari que es fa abans i després de les sessions dels nois i les noies. Preguntes que es fan abans i després de les mentores i als centres escolars. La mostra la teniu aquí, el 49% de noies que van contestar, i tenim, per exemple, que sí, que li agradaria seguir aprenent ciència i tecnologia. El color més verd és muy de acuerdo, el menys verd és d'acord, i així successivament. S'ho han passat molt bé, doncs li sembla necessari que la gent, els nanos, participin i inspiren. Fantàstic. Però, fixeu-vos, els preguntem, poden ser les noies molt bones en ciència i tecnologia? Les noies diuen, clar que sí, fantàstic. I els nois, també. Però i tu? Quan te pregunten a tu pots ser bona en ciència i tecnologia? Jo no. 137, elles sí, però quan me pregunten a mi no. Més 15. Els nois tampoc és que siguin per a tirar cohetes. Ho feien ells, però jo no me veo. És l'autopercepció, potser la que... I això, gràcies a Déu, els estereotips aquí fan molt. Jo crec que és la pregunta fantàstica. De dir, ¿son muy buenas? Sí. Ara jo no. Mentores, doncs, el que li ha motivat a les mentores, bàsicament, visibilitzar els temes per la falta d'igualtat, estar en contacte amb centres educatius, doncs també és un motiu de motivació, ciències i tecnologia, mostrar-la a les aules, fomentar l'interès i, sobretot, posar el seu gra d'arena, el seu gra de sorra a la causa, diguem. I la valoració global de les mentores, fixeu-vos que
quasi totes les mentores, menys una, s'ha sentit bé i confiada a les sessions. Aquest any, també en publicitat, hem fet uns materials didàctics enfocats en això, clar, no tothom és professor o professora, i hem fet uns materials didàctics enfocats a això, a com manejar la classe, a com fer una mica aquest miedos tècnicos, a posar-se davant de nanos petits, com fer-ho, no? I farem una sèrie de cursos online per això. Clima de confiança, connectat amb el grup. I bé, això és els centres, l'avaluació global, i tot, pràcticament és molt curiós, recomendarías a otros centros participar en Inspira, más o menos sí, n'hi ha un que no, perquè ens va parlar de cuántos quan. Y nos gustaría participar como centro en la próxima edición, que posa 7, però dels 18 de l'any passat, 17 repeteix. I un no repeteix perquè es va juntar 5è i 6è. I, com podeu veure, en general tothom està d'acord. Si voleu, aquí teniu la referència d'aquest estudi que es va fer, publicat en aquesta, d'acord? I aquesta revista, aquest article es refereix a un estudi que es va fer durant l'any de la pandèmia. No és una mostra gaire gran perquè només són 10 centres, però són Barcelona i País Basc, i és exactament les mateixes respostes que us he mostrat. Sobretot és com es veuen elles mateixes o ells mateixos. És el que no es aconsegueix canviar, bàsicament. És el problema que tenim. És l'autoeficiència i l'actitud. És difícil. Estereotipos de género permanecen. I moltes gràcies. Amb això espero haver fet una mica de resum de tot el que estem fent, del que significa el projecte Inspira. I bé, aquí estic per les preguntes i el que necessiteu.